10.000 i pico, segurament pues, si anem passant de l'eliminatòria en seran més, però bueno, ha hagut sempre gent ahí que ha confiat, que ha estat en l'equip, en altres moments també que no era tan fàcil creure en l'equip, i jo crec que, pues, que també n'hi ha que felicitar-los a ells, perquè també és un èxit que han aconseguit ells, no? en quant a que han estat en l'equip i l'han espentat per aconseguir l'objectiu. A més de veure que arribem en quant a lesions, en quant inclús, me pareix que també n'hi ha avui algun sancionat, per lo tant, pues bueno, en aquest sentit arribem justos, no? Però crec que l'efecte deu de ser el contrari. Hem de tindre en el bon sentit una eufòria de que bueno, de quan l'equip fa bé les coses, pues és capaç de concebir coses que ningú espera. I bueno, ara és fàcil dir-ho, no? Però és de veres que en tot moment sempre hem pensat que podíem arribar, i jo crec que això ha sigut important. Ha sigut important per a poder aconseguir-ho, i els jugadors en algun moment durant la temporada, que lo fàcil haver sigut tal volta deixar-se anar un poquet perquè estàvem a molta distància, i han tingut una implicació, han tingut una fe i han fet un treball que al final, no sempre, però en esta vegada pues, ha tingut la seva recompensa. Ja te dic, me dol no acabar primer perquè no lluís lo mateix, i han fet un treball per a quedar primer, i jo crec que és important recalcar-ho. Torno a dir, acceptem que nos lleven aquests 3 punts, però que quede molt clar que es aconseguirem i que l'equip ha fet per a quedar primer. Amb 10 partits consecutius guanyant, 12 sense perdre, en Nàstic és el coco del sorteig de demà? Pues no ho sé, no ho sé. Si que és de veres que notes que tots els equips te miren sempre un poc de reull. Això sí és de veres, no? Ens ha passat també en aquestes últimes jornades. Ens ha passat en moments on no estàvem ben classificats i seguint l'equip a batir, no? Hem aconseguit el primer, ara mos queda el més bonic, el segon que seria Puyà. Estem amb moltíssimes ganes, molt, molt contents, sobretot per la manera que ha estat. Crec que hem aconseguit un impossible. Fa uns mesos molta gent no hi crea. Jo crec que hi ha hagut moltíssima gent que sí que ha cregut, que m'han donat suport, que m'han fet costat. I al final m'han fet forts entre tots, i davant les dificultats aquest equip s'ha crescut, davant les adversitats, i al final tenim un premi que ja t'he dit, super treballat, super currat, i crec que l'equip, la recta final és per marcar. Ara el que ha de fer és seguir i aconseguir l'objectiu que ara mos queda el millor. Sí, bé, l'afició increïble, o sigui, de veritat que mos dona un plus més, que mos dona moltíssima força. Crec que és impossible baixar els braços quan tens en aquesta gent aquí, i la veritat que supercontent i superagraït, ja dic, tenim una massa social que sempre està quan la necessitem, i en el moment difícil moltíssima gent m'haurà fet costat. Estem superagraïts, i la veritat que tenim moltíssimes ganes de que l'afició estigui més a dalt, perquè és que no és una afició de segona B, estem en una categoria que no pertany a la ciutat, que no pertany a l'afició, i tenim moltíssimes ganes de donar una alegria, i ara tenim la possibilitat. Sí, bueno, ha coincidido que la confianza está siendo muy buena, y me estoy sintiendo bastante cómodo en esa posición, y bueno, la verdad que muy contento como están saliendo últimamente las cosas, y bueno, es fruto de la constancia en el trabajo, y al final la confianza en uno mismo hace que en el día a día pues vayan saliendo las cosas. Sí, la verdad que desde que he llegado ha sido intenso por una parte y por otra, pero muy contento. Desde que he llegado me he sentido muy querido por los compañeros y por la afición y por todo, y bueno, y al final pues salen las cosas mucho mejor cuando se te acogen tan bien y te adaptas bien. Un hueso duro que roer, todavía falta mucho, y bueno, pensar en el partido que viene. Ahora ya tenemos la mente puesta en el partido siguiente, a ver quién nos toca, y a por todas, no queremos desaprovechar esto ahora.